Si pregunteu a qualsevol persona pels animals més petits del món, la majoria us assenyalaran els insectes. Però hi ha molts altres animals molt petits que no necessiten un microscopi per ser vistos. Avui us porto alguns dels animals més petits del món. Comencem pel vertebrat més petit de tots. Una granota que té un nom una mica complicat de dir, a veure si me n'en surto. La granota Paedophrine amauensis. Aquesta espècie va ser descoberta l'any 2010 i és originària de Papua Nova Guinea, Oceania. Pot arribar a mesurar 7,7 mil·límetres en total, és a dir, com una llavor de magrana. No sé vosaltres, però jo trobo que són molt mones tan petitones i saltimbanques. Seguirem amb l'au més petita del món, el colibrí abella. Originari de Cuba, és un ocell preciós que ressalta per la seva combinació de colors a les plomes. Pot arribar a mesurar entre 5 i 6 centímetres, que vindria a ser com un ou. A més, són uns cracs perquè poden arribar a volar més de 20 hores seguides sense descansar. Jo no podria no dormir. Ara anem cap al fons marí, on hi trobarem el cavallet de mar més petit de tots, l'Hippocampus denis. La mida d'aquest tipus de cavallet de mar és com la d'un granet de raïm. Els cavallets de mar són bastant difícils de reconèixer, no només perquè són molt petits, sinó també perquè es poden camuflar amb l'entorn agafant el color del corall on s'estan. Sabeu quin és el marsupial més petit del món? Doncs és la sariga pigmeu, originària de Tasmània, Austràlia. És un animal solitari i nocturn que rarament es deixa veure durant el dia. Un adult d'aquesta espècie, sense comptar la cua que tenen, té la mida d'una poma. Per acabar, us porto el mico més mono i més petit del món, el tití pigmeu. Aquest és d'Amèrica del Sud i se'l coneix com a mico de butxaca. Al llarg de la seva vida pot arribar a mesurar entre 14 i 16 centímetres de llargada, més o menys com un plàtan petit. Ai, però quina monada, mireu que petitó! I fins aquí, alguns dels animals més petits del món. Si em pregunteu quin és el meu preferit, no us ho sabria dir, perquè per mi qualsevol animal que sigui petitó és tan cuqui. Bye, guys!